L'any 1998 es va fer la primera prova pilot d'un bus de barri a Barcelona. L'experiment amb aquesta furgoneta va desembocar en la creació del 112, el primer bus de barri de la ciutat. Va ser a Sant Genís i, segons expliquen els veïns, no va ser per casualitat. La prova que tenia que ser de 6 mesos al final va acabar convertint-se en una prova de 3, no? Perquè ja la rendibilitat econòmica ja es veia. El bus va funcionar fins al 2012, quan l'Ajuntament i TMB van retallar el servei els diumenges i festius. Les queixes dels veïns, que van arribar a tallar els laterals de la Ronda de Dalt, van forçar l'administració a oferir una alternativa. Va ser llavors quan es va allargar el recorregut de la línia 185, que funcionava cada dia, substituint el 112. Va ser una lluita perquè, clar, havíem perdut uns drets que havíem adquirit, no? 6 anys després, el 112 torna. Des d'aquest mes de setembre, la línia torna a circular amb una freqüència millorada i funcionant cada dia. Lo tenía muy mal la persona que vivían ahí arriba. No tenían medios y aquello ha ido bien. També en sortiran beneficiats els veïns d'Horta, usuaris del 185. Ara l'autobús tornarà a fer el recorregut només entre el centre del barri i l'Hospital de la Vall d'Hebron, i això suposa que anirà més buit. Els autobusos són molt petitons i semblem sardines a llauna. Vull dir, si és per anar més còmode, doncs ens sembla molt bé. En fer un trajecte més curt, el 185 s'assegura el compliment de les freqüències de pas i es preveu que els vehicles no aniran tan plens en hores punta.